Us presentem NN Providència, 18 nous habitatges de lloguer amb aparcament al barri de Gràcia de Barcelona. Un edifici de 3 plantes pis connectades directament per ascensor amb la coberta, una zona de relax on gaudir de la comunitat, equipada amb piscina i zona solàrium enjardinada. Busques pis de 2 o 3 habitacions, amb 1 o 2 banys. Ets més de cuina oberta a la sala menjador o independent. Això sí, sempre amb terrassa per gaudir de l'exterior sense sortir de casa, perquè el nostre objectiu és el teu màxim benestar. Viuràs en un edifici ENZEP, o el que és el mateix, amb un consum d'energia gairebé nul. Aquest rendiment energètic tan elevat es basa principalment en un sistema de climatització que utilitza l'energia renovable tant per escalfar i refredar l'habitatge com per produir aigua calenta sanitària. Són pisos càlids, lluminosos i sostenibles, amb beneficis saludables que aporten confort termoacústic i milloren la qualitat de vida. Els serveis no acaben aquí. A les 3 plantes soterrani de l'edifici hi trobaràs places d'aparcament per moto o cotxe, algunes d'elles amb traster inclòs. La promoció, ubicada entre els carrers Providència i Pau Alsina, té totes les avantatges d'una vida de barri i els equipaments d'una gran ciutat. Zones verdes, centres educatius, sanitaris, comerç, oci i restauració. Tot molt ben comunicat mitjançant metro o autobús. No perdis l'oportunitat d'estrenar pis de lloguer amb piscina comunitària a l'animat barri de Gràcia. Vine a visitar aquesta nova promoció de Núñez i Navarro. Truca'ns al 93 405 0101 o entra a nyn.es.